Doncs el contacontes s'ha enfocat a través d'un personatge que se diu el Dr. Walter Lequier, que és un personatge que va acompanyar a Tàrrega durant la seva vida i que arriba a fer un concert a través de l'orquestra de Pols i Pua Francesc Tàrrega i tenen un problema amb els músics, no arriben els músics i decideix contar en 30 minuts la vida de Tàrrega. Bueno, pues si teniu 30 minuts, que els teniu, ja vos ho dic jo. Tardaran, no m'ho he dit. No passa res, en 30 minuts jo vos conte la vida de Francesc Tàrrega, us sembla? Esta activitat, l'Orquestra Francesc Tàrrega, la porta organitzant des de l'any passat i l'objectiu principal és transmetre la vida de Tàrrega, que és un guitarrista d'ací de Vila-real, als xiquets. Sorprèn moltes vegades que així en el seu propi poble natal molta gent no conega aquest famós guitarrista. Agarrava la guitarra i se n'anava amb els amics a tavernes. I a les tavernes o bares o cafeteries tocava la guitarra. Hem intentat fer una selecció variada d'obres composades per Tàrrega. Entonces, a través d'unes imatges de la seva vida i dels països i llocs on va estar, se va contant un poc el repertori variat de música de Tàrrega i els paisatges i els llocs pels quals va viatjar i li va ser d'influència. Lo important que va ser, que va fer una revolució en el món de la guitarra, és un referent i un model a seguir. Malauradament, Tàrrega ens va deixar, però com a bon músic i compositor, Tàrrega va deixar totes les seves peces escrites. Doncs han sigut 3 dies que hem estat ací a la casa de los Mundina i en total al voltant d'unes 300 persones han pogut passar per la casa a veure el contacontes. Han sigut a les 12 del matí i la veritat és que el públic se va content i s'ho han passat bé. És una activitat infantil, familiar i té molt bona acollida.